sóc Mercè Baltasar I Pujol, sóc la quarta generació de la impremta Baltasar 1861, que estem commemorant els 150 anys de la impremta. El meu besavi Pau va fundar la impremta el 1861. El barri de Sant Andreu era una zona molt industrial. Hi havia altres empreses com la Maquinista, la Pegaso I altres entitats de curtits de pell que movien I aixecaven el sector aquest de la indústria. Tots varen considerar doncs, que Impremta Baltasar ja podia tenir els seus propis clients I que a la vegada doncs, no tenien d'anar al centre, a Barcelona, per poder imprimir. D'aquí va començar que varen tenir doncs, una clientela que a la vegada es va unir amb petits comerços de la mateixa zona. Soc l'Anna Bosch I Baltasar I soc la cinquena generació de l'impremta Baltasar 1861. Soc en Jordi Bosch Baltasar, també germà de l'Anna, formo part de la cinquena generació d'impremta Baltasar. La tipografia remunta d'època de Gutenberg I aleshores és el que es va inventar, és la composició de les lletres amb tipus mòbils. Aleshores, això va ser la revolució de la impremta, que era composar els tipus lletra a lletra, formant paraules. Ara us farem una demostració de com funciona tot el procés de tipografia, que comença a formar el que és el motllo, amb les paraules. Aleshores, ara començarem a fer la composició dels tipus. Ara estem formant, agafant lletra a lletra, I ho anem posant en aquesta peça que es diu el componador, formant el que són les paraules. Ara ho estem posant en aquesta peça que es diu la galera, I aquí, tot això d'aquí, és el que es diu el motllo tipogràfic, que és on bueno, s'imprimirà. Aleshores, la tipografia és un procés d'impressió, si veieu bé els tipus, tenen un relleu, perquè aquí passa el rodet de tinta, s'entinten, I aleshores amb el paper, aleshores ja queda fixat a la imatge. Una rama, que és la peça que servirà per subjectar el motllo I mitjançant aquests blancs, aquestes peces I les cunyes, és el que quedarà compactat en aquesta peça ja per introduir-ho a la màquina. Que en aquest cas, aquesta és una màquina Heidelberg automàtica, que va revolucionar també les arts gràfiques I avui en dia s'utilitza per imprimir, per forar, fer relleus, és molt versàtil. Aquí estem entintant el motllo, els relleus passen per sobre el motllo I entintats I les lletres ja agafen el que és la tinta per poder imprimir. L'impremta ha passat de la revolució industrial a la revolució digital que ens trobem en aquests moments. Durant tot aquest transcurs de 150 anys, doncs ens hem tingut que anar adaptant a tots els nous mètodes que han anat sortint.